Oi. Em sents? No em sents. Ah, sí, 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 sí. ¿Qué tal, tío? Què? Uf, què has fet? Canals? Has fet 2 canals? Vale. Ja. Home, són temes bastant diferents, no? Ai! T'he cancel·lat. Tornaré de nou. Hòstia. Ni idea, tio. Ho miro. Aviam. Guanya 1-0. Sí, de penal, és veritat. Hòstia. Hòstia. És territorial. Sí, no? Sí, ara sí. Ja no veig sèpia. Pot ser. Vale. Vale, fica el mapa. Vale, te'n recordes que vam anar al Underdark i podíem anar a les Torres Alzaluna, que és on hi ha els dolents, on ens envia el Halsin, però també s'hi pot anar a través del Pas de la Muntanya, que és on hi ha la base dels Githyanquis. Llavors hem decidit que explorarem el Pas de la Muntanya també. Vale? Anirem a veure què volen els Githyanquis. Bueno, vam fer una petita lluita contra un destacament d'ells. Vale? Llavors ara... Sí. Llavors ara... doncs que hi ha més història, que es barreja amb la seva història personal. Cada personatge té una missió personal, saps? Llavors la Githyanki depèn. Aviam, la Githyanki el que passa és que hi ha com una guerra civil interna. Llavors depèn d'en qui t'alis, et baralles amb uns o et baralles amb uns altres. Vale? T'acabes barallant. Sí, mira, anem a... Bueno, primer de tot anem per aquí. Tinc cinemàtica. Sí, anem com semàfors, sí. El meu casco és terrible, és lletjíssim. Crec que me'l trauré. Bueno, que no faré que no es vegi. Toma. Ja, perquè has començat a veure'l més tard. No, no, no. És perquè ho vegi sencer. Vinga, altre veus. Desfilando.
Vale, ja m'he ocultat el motiu. Feíssim. Vale, veiem. Pots parlar? A mi no em surt per parlar. Oh, se t'ha buguejat. Espera un segon, tio. Vale. Sí, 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 en el teu he vist que està tot a buc. Vale, això és el monestir aquest. Vale, marxem, no entrarem per aquí. Sí, ara anirem a visitar-los. Abans anem a fer una cosa. Per on era? Ah, sí, el que... Hi ha una manera... Com era? Per quina finestra? Espera, mira. Ah, sí, està trencada, sí. Però espera, entrarem per una altra banda. Però primer, mira, primer vine per aquí. Per aquí baix. Ah, sí, home, sí. Marca, quan se't posi la càmera, marca 2 cops el teu retrat i te portarà ràpidament. Ara ho gires amb el mouse, apretes el botó central del mouse i gires la càmera. Ja. Tires enrere. Has de fer un saltet, eh? Ropa de vagabundo. Qué cabrón. Vale, ya está. Vale. Venga. ¿Eh? Jo què sé, tio, pues, joder, ara que vaig trobar un camí per aquí, pues m'hi vaig ficar i ja està. Tampoc... Tampoc és per tant. Ai, aviam si puc aixecar aquest tio. Aquest esquelet. Puc escalar? No. Han de ser morts vivents que ja estiguin... Que ja estiguin... Animats com a mort vivent. Tu sí que podràs. No? No? Pues vaya. Vale, vine. Saqueja aquesta tomba. Ets una mica copròfag. Vale, què hi ha? La massa aquesta la necessitem. Sembla normal, però la necessitem. Agafa-la. Perfecte. Ja la tens? Vale.
Ja, el vol. Sí, sí. Ja, tio. Espera't un segon, podem anar a dalt directament? Vale. Fallo de percepción. Ah, son muertos, tío. Inmune a daño cortante. Tú tens daño contundente, ¿no? Pégale. Amb el control, pégale. Però amb la massa, tio. Ah, sí? També. Un conjuro de fe. Pots atacar-li a distància amb la ballesta? Al guardián. Ah, hi ha un guardián de fe aquí dintre. Sí, és una... Atacar. Sí, sí, atacar. Sí, sí, sí. Sí. No, no, amb ballesta. No. Vale. No, no ens hi podem acostar, aquest tio. Perquè ens pega. Veus l'àrea que té? Ens pegaria. Sí. Aquest bitxo tu el tindràs més endavant. És una invocació molt bona. Qualsevol bitxo que s'hi fiqui, el pega. No, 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 no. És matar-lo i ja està. Mira, merda. M'ha arribat. Vale, ja està. Vale. Saqueja'l hauria de tenir una arma tipus la que hem aconseguit ara. Hacha ceremonial. Apreta l'alt. Ah, vale. Pues agafa-la. La necessitem. Vale. I això què és? Pot obert? No, no, no. Ja està. Puerta encantada. Vale. No, anem per aquí. Sí. Vale. Vale, ja tenim la massa, la destral. Ens falta... Crec que una espasa i un bastó o alguna així. Vale, vine. Vale, de saltar. Mira, veus? Aquesta sala és on hem de col·locar les coses. Ah, l'espasa ja està... L'espasa ja està posada. Veus el vitrall? El vitrall diu el que s'ha de posar a cada banda. Fixa't que el tio on hi ha l'espasa, el tio té una espasa. Mira, mira el vitrall. El de terra. El de terra. Vale, no és un vitrall, el que hi ha a terra. Ja, vale. Sí, tens raó. Bueno, igualment en el vitrall també hi ha una espasa, no? Ah, no. Ah, vale. Pues no, l'altre.
Bueno. Aunque digo que... Dawnmaster Seed. The monastery's notable keepers adorn these intricate panels. Lathendarian monasteries of Vale. this size Mira, were conseguido initially visited religión. by Tú ets religioso y has Dawnmasters conseguido algo. and members of the clergy. Sí. The reconsecration of the Mira, això és una... monastery conducted by Dawnmaster Seed. Evensong before the Zenith Day, celebrated by Dawnmaster Stockhold. Com un collar, no sé. Sí. Dawnmaster Vasaid wielding... The rest of the inscription and picture has shattered away. Dawnmaster Welkin Glory Vas. beckons forth Sí. the rising sun in Lathander's name. Ja. Bueno. Tu fica la massa, que és l'oxidada. Dawnmaster Stockhold. No. La massa és aquí, en aquest. Dawnmaster Seed. Fica la massa a sobre. Que sí. Sí, sí, la massa és aquí, sí. Arrastra-la. Arrastra-la directament. No? Que no és aquí, la massa. No, doncs prova de ficar. No. No pot ser. Està aquí el terra. Pues va aquí, va aquí. Prova de posar-la a l'altre. The monastery's notable keepers adorn these intricate panels. Sí, sí, però no ha funcionat. Prova de ficar-la a l'altre i ja està. Per descarte, tio. Jo ho he fet sempre per descarte. Vale, pues prova de ficar la destral aquí, si no. Mira, aquí sí. Serà aquí. La massa te l'has deixat. No. Bueno, no ho sé, però no són bones aquestes armes. Jo crec que és aquí, eh? Sí, és aquí. Aquella ja ho has provat. És aquí. Posa aquí la massa. On t'estic marcant. Ho hem de trobar el que falta. Vale, no va a buscar. Anem per aquí. Compte que aquí hi ha lluites, eh? Que en sí. Ah, espera, fiquem-se tots junts, que... Has gastat ja la del descans, tio? Per què? No feia falta, tio. Vale, vale. M'he ficat jo a l'aguante, vale? Perquè tinc màgies de sobres. Vale, aviam, aquí en els cols. Espera't, això ho podem destruir?
Ei, Teo, et deixaré de veure, vale? Si hi ha alguna cosa, doncs m'ho fiques en moments puntuals i ja està. No, tio, no sé si és un error gràfic, de RAM, o què collons passa, saps? Però de cop em comença a anar com a 2 per hora i no sé. Gràfic no és. Sí. No, tampoc et penses. No, no està especialment calent, tio. Exacte. Sí, totalment, tio. Potser amb el contrast no ho noto. Ah, ja. Vale. Tinc un... És un i7 de novena generació. La gràfica és una... Crec que és la Nvidia... No sé, la 2000 algo. O no ho sé. No me'n recordo, tio. Com es mirava això. La configuració. Pantalla. Pantalla? Mm. Espera't. Nvidia. Tio, jo això ja mirar-ho, tio, els dispositius, com era. Sistema. Sistema no. Tio, com es miren les... Sí. Sí. El GeForce Experience. Buah. Tema... Bueno, sí. Buah, és que fa 1000 anys que no l'actualitzo, tio. Sí. Potser això també seria el seu. Puf, la tinc super desactualitzada. Tinc la RTX 2070. Va, ja ho reiniciaré, tio. Aviam, continuar. No són sobregravat, sinó ara repartim-nos la feina. Sí.
Com pejiguero. És que s'hauria de gravar sol, tio, però no s'ha gravat una merda, tio, El modo no, estan fent trampes aquí, Perquè tirem enrere, tio. Aviam. Multijugador. Connexions directes, copiar. T'enganxo. Aquí tens. Vaig tirant, de mentre. Fer això ràpid. Vale, ves tu a per la massa i jo vaig tirant cap al tio, vale? Cap a l'habitació aquella. Sí. Vas bé? Sí. Per què t'he mirat? Sí, me l'he posat ja. Sí. Sí. Va, tu vas a per la massa, Jo vaig avançant. Sí, hi ha molts camins, Anem per aquí, mira, ja està. Pues sí. No, te l'hagués passat, si no. Pots apretar el botó dret a la pala i palear este sitio. Has pogut? Vale, vale. Ah, vale. Vale, he agafat això. Ja tinc la d'astral. Vale, salta aquí. Vaig gravant, tio, perquè per si de cas. Collons. No sé, no me'n recordo. Vale, una d'aquestes dos.
Tens dues oportunitats. Dawnmaster Stockhold. Sí. Vale. Sí, està cool. Sí, és veritat. Vale. Què és això? Vale. Sí, tío. Vaya. Supervivencia. No sé. Ni idea. No sé què hi ha aquí que ens tiri supervivència, però bueno. És igual. Mira. Ah, mira, es pot pujar per aquí. Sí, no sé per què. Mira, una daga oxidada. No crec que sigui la daga oxidada la que... Podria ser. Vale, ja. Per aquí no hi ha res. No, vale, per aquí res. Anem per aquí, anem cap aquí. Ai, tio. Vale, puja cap aquí. Trato con animales. Trato con animales, atacar. Sí. No ho sé. Va, més experiència. Ja, però jo no. Jo sóc un rompe juramentos. Mira, martí de guerra ceremonial. Ah, és que és de les àguiles, és veritat, per això t'has de pagar amb elles. Sí, podria ser. Tampoc som druides, tio. Sí. No li arribo? Hòstia. Sí. Aliados. T'ho diu. Mira-ho. Quina arma.
Hòstia, aquí hi ha moltes àguiles. Ah, vale, l'arma. Sí, sí, sí. Perdona, tio, és que no hi queia. Cabron. Sí, sí, això és molt d'honor. Si no, no surten tantes ni de conya. Tia, tio. Pesades. Moltíssimes. Potser interessaria que fessis aquí els espíritus guardianes, eh? Jo crec que Radiante és millor per tu. A veure. I ara apropa't a elles. Sí, però movent-te cap a elles i els hi fas mal. Veus? Ja. No pots fer res? No, no ocupes passar torn. No sempre s'ha de fer alguna cosa. No sé. Potser el volar són immunes, no sé. El què? Però això ja no sé per què. No, però tu no pots fer res, m'ho deu a mi, simplement el que tu veus. Ja, ja, és una mica pesat, sí. No, no, tu no pots tocar res. Et surt com sombrejat. Al principi no... Tu no pots tocar res. Veus? Sí, està de puta mare. Oh, t'han trencat, que cabrons. Que això quan vagis a melee amb la nova build que et faràs ara, ho has de portar sempre, els espíritus aquests, saps? Perquè a part del mal de hòsties a melee, aniràs pagant també amb això. Vale, pues mira, ja té el martell de guerra ceremonial. Ah, però el martell de guerra és el mateix que hem agafat. Crec. No, però la maza oxidada crec, per si de cas agafa'l, però crec que és la maza oxidada que val com a martell de guerra també. Sí, però bueno, provarem. Ens falta alguna cosa. Ah, doncs agafa'l. Vinga, bona nit.
Què passa? Que no t'apareix? Cristal. Ja no deixa. Usar. Em diu usar, però no fa res. No, no serveixen per res, aquests cristalls. No, aquests cristalls no serveixen per res. No. No. Mm. Vale, aviam, mira. No per què. Ole. Vale, aquí. Vale, aquí baix hi ha enemics. Ah, mira, aviam què té. Vale. Vale, aquests bitxos no se'ls pot atacar amb màgia, vale? Només se'ls pot atacar amb melee. O amb marc, els que hi ha aquí baix. Els bitxos raros, no sé com es diuen. Però si els ataques amb màgia comencen a fer reaccions estranyes, vale? Llavors, pues, reaccions imprevisibles, es multipliquen, tiren atacs, jo què sé. Vale? Fica't on està el Will i aviam si els vaig atraient, vale? I m'apoyeu des d'aquí. O si vols queda't tu aquí on estàs i si interessa baixes i si no, no. Vale, vaig a obrir. Has vist? Que bé obro. Sí. Vale. La càmera és una puta merda aquí, eh? Vale. Ja. No, ara els atraic cap a dins. El que no entenc és per què el meu personatge ha perdut. Ah, vale. Ja. Vale, doncs passa torn. Sí. Ara els faig venir. Quan li toqui el meu. Sí, són com uns conills raros, tio. No ho sé. No. Ah, sí? Ah, hòstia. Ah, vale. Ai, no! Me l'ha liat. He fet màgia. Suposo que no. Vale, ara els hem d'acribillar, aquests, eh? Puf. Dur, eh? La càmera sí. No. Ah, ja. Vale. Ui, sí que millor no curis, eh? No curis. Sí.
Tira'ls fletxes i... Sí. Oh. Mira, s'ha fet una bèstia aquest. Aquest li ha afectat la màgia. Hòstia, un que ens ve per dalt, tio. Vale, mort. És horrible aquesta. A dalt. Mira, ataca'ls aquí dalt. Ah, bueno, perfecte. Vale, vale, ja està bé, ja està bé. Deuen tenir allò de que no es moren amb un sol atac. Va, que queda un. Ara. Oh, tio, quin descans. Sí, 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 és horrible, és horrible. Mira, receta poción de hablar con los animales. ¿Se la aprenem? O potser ja la sabem fer. Mira. Saqueixen coses per aquí. Tu? Estàs aquí. Vale, vale. Vale, pues sortim per aquí. No. Vale. Ja tornem a estar aquí. Prova de ficar el martell de guerra allà. No sé si funcionarà. Jo crec que és una altra cosa, però bueno. Si no, tenia una daga oxidada també, no? Que he trobat per ahí. Vaig a provar la daga. Daga oxidada. Què va? Prova el martillo. Sí. Vamos. Perfecte. Sí que era. Una bolsa. Obre la bolsa. No sé. Aquesta s'ha obert.
Blasón del maestro del amanecer, ¿es bo? Ah, vale, el blasón, guarda'l. Sí, és important per més endavant. Sí. Mira, día actualizado. Encuentra la sangre de la Thunder. Hem de conseguir la sangre de la Thunder. És una missió secundària. Aviam, vaig a llegir-la. Apreta la J. Aviam. Encuentra la sangre de la Thunder. Hemos encontrado una nota de un adorador de la Thunder que habla de una preciosa reliquia llamada la sangre, que está escondida en algún lugar del monasterio de Albarrosa. Tal vez podamos hallarla durante nuestra exploración. Vamos a encontrar un extraño emblema que pertenecía a un sumo sacerdote lacandariano. Tal vez me pueda ayudarnos a encontrar la sangre. Vale. Perfecto. Aviam. Pues no, deixa-les per si de cas. Vale. Aviam. Per aquí. Vale, aquesta primera part del puzzle ja l'hem feta. Què és això? He baixat. Tu on estàs? Vale, vale. Ara. Pots parlar amb aquest bitxo. I jo l'he acertat? Serà el Will, no? Vale. Pues vaya. Vale, perfecte. Vale. Aquí que hi ha... No ho sé. Perquè hem descobert alguna important. Ja. Raro. Within the artifact, a feeling stirs. Dentro del artefacto solo una sensación de incertidumbre. Your curiosity is getting the better of you. Estem a l'altra banda de la porta, no? A feeling stirs. Uncertainty. On? Curiosity is getting the better of you. Do not let it. Stay away La pots agafar? from the Githyanki.
nothing to take it from you. For all to Ah, vale. worship. So they kept the blood of Lathander here. Aquí hay una palanca. Wonder it was looted. Ya era actualizado, ¿eh? Has actualitzat la missió. Si apretes la J pots llegir les missions, el que s'ha actualitzat. Vale. Vale, perquè es va al Krechek. Vale, hem trobat la manera d'entrar. Però abans m'agradaria matar els còbols aquells. I els còbols aquells s'arriba per aquí. Vale, vine. Anem per la finestra aquella que has vist abans. Ah, no sé. Tu ets clèric de la Thunder? O de Ilmater? Joder. Que un poco lo haré. Ilmater. Deidad del Mater. Apretes el tabulador. A sobre del teu casc hi ha 3 barretes. Ah, no. Sí. Hoja de personaje. ¿Vale? Y a la derecha que hay 3 barretas. Puntos de golpe temporales. Clase de armadura. Clase, raza. Trasfondo, deidad. Va. Pues vine. Anem a saltar per aquí. Vale, aquí molt de compte. Aquí tens màgies de foc, tu? No. Vale, no tens el truco de foc a la descarga de foc, no? Vale, doncs vaig a... Hauríem de... Espera, tanco la porta. Mata aquest. Que l'hem de matar. A la 3. S'han activat tots? Ullo. Vale. Sí, no ens queda gaire, no? That kobold smells like it's been swimming in wine. One spot Vale. and things can get. Aviam si ho faig bé. Vale, meravellós. No he fet una puta merda.
Que volia tirar foc. Barril de aguardiente. És que aquí està com ple de vi. I si tires el foc en el lloc adequat, peta tot. Però bueno, mira. No ho sé. No sé si tens d'algun pergamino o alguna cosa, saps? Ja, és veritat. Igual, estaríem fa la feina. No, mira. Que vagin vinguent. Com anem d'experiència, tio? Hòstia, sí que estem a punt, eh? Sí. Tia. No ho sé. No sé per què ha petat tot. Ah, bueno, clar, que la meva espasa és de foc. Ah, que cabron. Ens tiro una... Oh, no arribo. Apa. Tots morts. S'hauria de pagar, no? Hòstia. Vale. Vuoi ajudar-me a saquejar? Ah, la massa cerimonial. Sí, exacte, seria com la correcta. Bueno, no sé quina seria més correcta, saps? Les dues valen, però no sé per què. Vale, entre alguns barrils d'aquests hi ha còbols encara. Hòstia. Dios. Vale. Ja. Vale. Vale, doncs sí, hem saquejat aquesta sala ja del tot, ja ho tenim tot perfecte. Per entrar al...
Vale, et diria que ens ajuntéssim i fessis la teva cura. Sí. Vale, i ara creuem els dits per no pagar-nos amb els Githyanks. Vale, faig el descans. Time to get going. Vinga. Ara hem d'anar a la porta. Ja... No, no és el mateix. Jo ho he provat, saps? En algunes partides he ficat aquesta i en altres he ficat l'oxidada i és exactament igual. Tio, que burro. Vale, anem cap aquí. Ja... Bueno, ara... Sí, exacte. Opino igual. Ara anem a interior ja, o sigui, ja la cosa ja... Bueno, haurem de tirar del cable? No, esperem que no. Qui és el més carismàtic? Buah, jo tinc un 8. El Will, que té un 18. El que tot i així sempre parla el principal, saps? O sigui, tu què en tens de carisma? 8 també. Som uns unga-unga, saps? Vale, pues... Pues parla tu, tio. Si la lies així et puc ficar la culpa, tu. Però tu com em tens guia. Sentries to arms! Vale, ja em ves en plan amistós, eh? State your purpose quickly. Un dels dos. O la 4. La 4 també és bona, eh? Tens 3 de persuasió. Fot-li. Fica't guia, eh? Hosti, un 18, tu. Ah, mira, tens pergamino hechizar persona, tu. Fot-li tot. Vale, vale. Ah, una de l'altra. Pues no sé què dir-te, eh? Jo crec que és millor guia, però no ho sé, tio. Ja. Pues jo no ho sé. Pues fot-li. No t'ho penses. Què? Ho hem aconseguit? Que és... Hòstia. Que bona, tio. We are aware, and it is dire. But of late we've been distracted. Perhaps the news you bring will change Inquisitor Wawargaz's mind. Seek the Inquisitor within. Perfecte. Step lightly, Istik. He's not known for his lenience. Vale. De conya. Vale, mira, està hechizado. Hem pujat, tio. Pujat de nivell. Sí. Vale, perfecte, pues... No jodes, tío. Com un ell, 4. Màgies. Hòstia, ahí fica'm directe. Que t'explico una mica. Què ha passat? Comienza el combate. Joder. En serio, ¿se ha pasado el hechizado?
I s'han ficat en combat? Oh, ala. En temporalment hostil. Marxem. Ves per la porta. Per on hem entrat? Tens córrer? Fes córrer. Arribes? Vale. Com és que quan se li ha passat el hechizado s'ha ratllat. Molt raro, tio. Pues vaya merda. No ho sé. Tio, és que se'm treu lo de ver transmissió i ara no sé com veure't, tio. Ara. Vale, bé. Guardián de la Fe, sí. Aquest te'l donen de per si, no? Te'l donen automàtic. No el pots triar. No, consigues del dominio, a baix. Això t'ho donen per ser de dominio de vida. I preparar conjuros, aviam. Aquests treure'ls, tio. Libertad de movimiento. Ah, vale. Entenc que sí. El Guardián de la Fe i l'altre. Aquests de nivell 4 són una mica merda, no? Bueno, el que t'han donat més magies. Vale. L'últim que tens, que és com un destello, a conjuros preparados o el del final, l'últim de tots, què és això? Això treu. Perquè automàticament n'aconsegueixes un i automàticament et posen el que els hi sembla. Però treu-lo i posa't algú que t'interessi més. Com per exemple, a dalt i a la dreta, allò que és blau, el tercer, el que seria el tercer, jo crec que aquest és interessant, levantar maldició. I si no, el de silenciar. Just al costat de l'arma. Aquest està guai, és una àrea grossa que silencia tots els que estiguin a dins. És una concentració per això. Sí, sí, jo crec que sí. Quin? Sí, aquest és una de les concentracions bones quan vagis a melee, que si ja és d'aquí poc. No, no. Seria per moments molt concrets, que hi ha un càster lluny i el volem inutilitzar o així, però no. Sí. Però estic acabant de pujar els altres. Ah, no? No ho sé.
Vale. Vale, aquí ya. Perfecte. Ja. Vale, ja. No sé. Aconsegueixo la màgia hablar con los animales, eh? Que això ens anirà bé. Vale, a l'Estarion ara ja té un nivell de Bard. Ara és Bardo també. Toca la flauta. Mira, veus? No, però mira, per exemple, he aconseguit això. Ja veuràs. És molt bo. I no gasta espai de conjur. És un bufo que queda ficar cada vegada que... A principi... Sí. Vale, ficaré l'altre bufo. Amb el Fabio. No, que això gasta espacio de conjuro, no m'interessa. Vale. Vale, espera't un segon. Vaig a entrar un moment, aviam si s'han calmat les coses. Vaig intentar dialogar un altre cop, que sí que s'han calmat. Lo que no sé si fallaré, tío. Creo que sé cómo arreglar todo esto. Es tu oportunidad de ofrecer algo que merezca la pena. Oh! Ah, volen que els digui coses. I què els hi puc donar? Els hi dono merda. Els hi dono tota la merda que tenim. No, però està molt enfadat amb mi. Actitud menos 45, saps? O sigui, s'ha enfadat molt amb tu, tio. No sé què li has fet, però vaig a donar-li la merda, aviam si es calma. Vale, i... Sembla que ja està, que ja podem passar. Sí. Anem cap a dins. Ha sigut una mica estrany tot, però bueno. Sí. No, neutrals. Per què estan a groc? Ja. No, anem. Avancem. Per què s'ha tancat? Ah, vale. Què està passant, tio? Per què no avança? Hòstia, se m'ha quedat bloquejat el personatge ara. Sí. No, és el personatge, tio, que se m'ha tornat a quedar pillat, però espera. Un teleport, aviam si fem teleport. Aviam si ara es mou. Ara, ja està. Vale, aviam. Mira, anem cap aquí. Vale. Aquí hi ha el venedor que estàvem buscant. Vale. Parla amb el venedor aquest. What's up for discussion? Ugh, blood
Perhaps not smeared on this delivery? I'd heard there's Vale, Planos negocia amb ell. disgusting, but I didn't think it would be like this. Most metals Que no, no xerris gaire, aviam si es ficaran a la defensiva. Tu negocia. Extol their virtues, you can pay accordingly. No te la juguis. Aquest cuchillo l'ha de portar, és per l'Astarion. Bueno, si no ja el compraré jo, Tu necessites els guants. Guantes de destreza. Seran els teus guants fins al final ja. Sí, ben. Sí, sí. Són cars. Però valen la pena. Després. No. Què passa? Ok. Sí, quédatela. Sí, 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 quédatela. Ja compraré jo. Tu fes una cosa. On your way then. Posa't els guants i vés a veure el Mustio. Ves a veure el Mustio. Ves al campamento. I parla amb el Mustio. Ja, depèn d'on estiguis. Fate spins along, as it should. Have you need of my services? No sé. ¿Qué servicios ofreces? A mending of the threads between life and death. Should thou or any of thy compatriots perish, I will cleave soul to body once more. Sí, pero no... No ho faràs. Esmenta coste, qual és? A matter of coin. ¿Puedes ayudarme a cambiar de clase? As thou desire. No. Vale, ara entra el teu personatge. A trucos. Fica't els trucos que t'agraden. Sí, aquests estan bé, sí.
Vale. Subclase, dominio de vida, està bé. Deïdat. Pots canviar de deïdat si vols, no? Vale, característiques. Vale, destreza, fica-te-la a 8. Vale. Sabidoria 17. Força 15. Vale, ja està. Aquest te'l vens ja. Vale. Sí. Exacte. Exacte. Has canviat la destresa per la força, bàsicament. Confirma. Vale. Ara puja a nivell. Sí. Preparar conjuros. Però val la pena, Val la pena. El que vulguis. Fica la llama. No els fa servir. Bueno, mira, per si mai vols tenir un atac de foc, pues sí. Pot ser. Vale. Aquí, mejorar característica. I et puges 1 de força i 1 de sabidoria. Vale, preparar conjuros. Ja els tens preparats els que vols? Ja, és veritat. Sí, pots acceptar. Vale, perfecte. Acceptar. Sí. Això tampoc. Això sí. Aquest no. La plegària aquesta no. I movilizar persona tampoc. Portaves el de levantar muertos, no? Aquest sí. Què més portaves? Et queda alguna cura? No. La bendició. No? O no, la benedicció ja la tenies per passiva. Els espíritus guardianes. Al costat de levantar maldición. Aquest. Sí. Els espíritus guardianes et van bé perquè com aniràs més a melee. Vale, i recordes que en el campament, en el cofre, vas deixar algunes mazes? Bueno, posa-te-la aquesta. Veus, ara aquesta pega més que el teu. Bueno, clar, pega 7-15, el teu 6-12, però aviam quan te l'equipis, perquè quan te l'equipis perdràs força. 6-14. Sí, però mira les que tens al cofre, Jo crec que són millors que la cerimonial. Surt al minimapa.
Hi ha un que és el teu i un que és el meu. Vale, l'has de marcar al costat del cara de la Corazón Sombrío. Veus que surten els retrats dels personatges? Ah, aquí. 6-12. Tot i així equipat el per si de cas. Equipa-te'ls, perquè de vegades enganya. Aquest és de 2 mans. Que està xulo també, però... Si vols anar amb 2 mans... Aviam, jo crec que l'escut t'interessa, A més fa que no puguin fer-te crítics. Això és de l'edició col·leccionista. Fica't-los a l'inventari, aquells 2 martells. Sí. I aviam si et segueixen donant el mateix o ja són iguals que la massa cerimonial. Això és de l'edició col·leccionista. Sí, sí. Sí, sí. Vale, pues te lo transportas aquí. Vale, ara ja pots anar a melee. Back so soon? Sí, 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 ven-los. Ven-los. No, no estava mal, però bueno. No, però si vols anar a melee, doncs no. Go on then. Be on your way. Vale, pues anem cap aquí. Vale. Veiem aquí què hi ha. Ah. Escena. The latest batch of cultists knew nothing of the astral prism. They were just trying to find Moonrise. They all head there. My Gish have drafted plans to assault the tower. They are ready to fight. Rai, we could sift the missing artifact from the tower's ashes if you would give us... Quiet. Find the astral prism, Therizin. My patience falters. Prisma astral és el rombo aquell que tenim. Go! Do as she says. She remains your Kithrak. For now. Vale, aviam. Què hem de fer? Vale, anem a parlar amb aquesta tia. Sí. Perquè aquí no podem gravar. Quan estem en mode nord tampoc podem gravar, però bueno. Vale, ves a parlar amb la tia aquella. Sí, no sé, parla amb aquesta. An Istik in my creche. You are one of the mercenaries sent to bring the weapon. Don't tell her anything. Això t'ho ha dit el teu guardián, no li digues nada. De que tens el prisma. The Inquisitor? On what grounds? Sí. We have all the proof we need, and it has not moved his resolve. We know infected flock to Moonrise Towers. I
reported the gathering masses back to Tunarath. Tots els In infectats, response, they tota la sent secta de an l'absoluta. inquisitor. Instead of ordering an assault, we were told to join in this mad hunt for an ancient relic. Meanwhile, Illithid sickness spreads right in front of us. I do not know. This hunt is the Inquisitor's folly, not mine. It is small, angular, metal, adorned with Tirsu script, stolen by true soul heretics. You realize she seeks the artifact you carry. What was that look? You know something. Do you have it? Sí. Gresca, gresca. Fot-li. Dios. No, no t'hauries de tirar. No, fotre els 2 dies. A poc. And yet your Sí, és force molta betrays experiència. you. No la podem deixar. You found it, didn't you? Shema Zala Vlakith. Give it to me. Perquè necessitàvem el comerciant. Exacte. No? Then I will take it from your corpse. Sharnak, God of it. Vale, fica't a l'espíritu guardián y tal, Ahora. Oh, qué cabrón, me ha soltado las armas. Puta. Escudazo. Marca't escudazo. No! Això t'has de ficar automàtic, aquesta reacció. És la segona vegada que no la fas, saps? Sí, exacte, sin preguntar. Sí. Exacte, sí, ja està. Cabrons, tío. Aquí toca. Tío. Disset, S'ha salvat. Hòstia, no li he trencat la concentració, me cago en tot. Mira, veus, li has fet, l'has derribat. Sí. Ai, te'ls estàs tanquejant els dos. Va, tio. Sí, ha sigut una cagada. I potser necessitaré cures, Ja. Bueno, t'has de carregar aquests dos, jo crec. Bueno, potser a distància em pots curar, no sé.
I segueix salvant, eh? Joder. Bueno, encara ha aguantat. Tio. T'ha tirat l'arma? Ah, vale. Ah, està Arian, no? Que és el que està més fotut. Sí, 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 corre està Arian. Morta. Està morta, està morta. No, ja no te la concentres. Ja no sé. Però deu ser acció addicional o... Bueno, no sé. Raro. Sí, doble atac, segurament. Sí. Sí, per què no ho puc fer con la gemela, tia? Quina ràbia. Puta merda d'atac, tio. S'ha fet correr i s'ha quedat allà. Qui? Que bona. Ah, t'ha trencat els espíritus. Sí. Bona. El ralentado aquest el fan ja de base. No em preguntis per què, però... Pues li puc tornar a fer, eh? No, perquè l'has esquivat. Crec. O potser el pots fer un cop per torn, no sé. O els 5 tocadets, eh? Una corilla d'àrea no estaria mal. A veure.
Sí. She wasn't the one pulling the strings. Vale, bueno. Sí, sí, sí. One day I'll catch a break. No tots, tio. Ni en que sí ni en que no. La matarem, eh? Ja veuràs. I'll give it a shot. What's in here? Vale. A map of the Sword Coast. What are the Gith planning? Vale, aviam. Espera un segon. Lo último. Sí, no puc agradar, hem de fer descans llarg. Who would be? Make haste. We have business to conduct. Vale, vine. Just when you think a place can't get any more charming. Agreed. The sooner we get out of here, the better. No. This Inquisitor sounds like a real piece. Sí. Do you think he'll answer our questions? Sí, sí. No, ho deixem ja, però mira una cosa Things abans. going badly. No, But I'm tirem sure enrere. this time will be different. Això és res sobre l'inquisidor, ja? Sí, doncs no, anem enrere. Espera. Me preguntes, ¿puedo anar al teleport? No. Vale, doncs tornem enrere. Ha robat tot. Hem de recuperar la inversió. Però un segon, que mira una cosa. No, no s'ha enterat. Va, gravem aquí i ja està. Ja seguirem. Vale. Però interactua amb aquest quadre.
Fes destreza. Ara ets molt destre. You take a moment to Vaya think cleric, of this tío. masterpiece. She certainly looks a little less regal now. Vaya cleric, tío. Is this? What's that? I need to get rid of it before the Inquisitor sees. Va. Ja seguirem. Ai, pues vinga, senyor. Sí, demà tinc raid, tio.